En els últims 20 anys, Cardedeu ha crescut molt en nombre d'habitants, molts buscant la pau i la tranquil·litat del municipi i d'altres com la Montserrat Vidal, nascuda al Masnou i amb més de 20 anys com a granollerina, va acabar a Cardedeu de casualitat. Estic a Cardedeu per l'atzar, per la sort, pel que sigui, perquè jo no volia venir a viure a Cardedeu. I la meva fita era baixar al Maresme. I un dia el meu fill, que per cert viu a Cardedeu, em va enviar d'una immobiliària una caseta a Cardedeu. Era, jo li dic, una bombonera. Doncs jo, sense voler anar, venir a viure a Cardedeu, doncs aquí em tens, al final vaig lluitar perquè hi havia bastantes candidatures per la caseta aquesta. I sí, sí, la vam aconseguir. I malgrat Cardedeu mai va ser la seva primera opció, ara no només hi viu, sinó que també hi participa de la vida cultural i associativa del municipi. Pots passejar i te'n vas, arribes al centre en un moment, vull dir que ho tens tot per la mà i els estalvis hi ha a la plaça del Joan Alsina, que té tot el que necessites. I jo bueno, he canviat, i a nivell, jo em noto com més activa inclús, I a nivell cultural, doncs ja no en parlem, perquè a Cardedeu es fan coses contínuament. La Montserrat fa només 6 mesos que viu a Cardedeu, però ho sent ja com el seu poble.